Hola i benvinguts al programa de la setmana Descuina't. Avui està amb nosaltres una persona que no se sap fer ni al llit i intentarà fer un plat de supervivència nocturna. És a dir, jo. I dit això, comencem. Doncs avui prepararem dos trossos de pollastre a la paella amb un intent de sofregit. I els ingredients que necessitem per fer això són una ceba, que en aquest cas jo ja la tinc pelada, així que no l'he de pelar, una tomaca i el pollastre. A part d'això, també necessitem oli i sal per cuinar. Primer de tot, posem una paella al foc perquè es vagi calentant. Una vegada posada la paella al foc, tallarem les verdures, però la tomaca abans de tot l'hem de rentar, perquè si no, bueno, és per sanitat. Li passem una aigua i ja està. I ara, simplement, doncs, comencem a tallar els vegetals. Doncs, una vegada que haguem tallat les verdures, doncs, possiblement la paella ja estarà bastant calenta, al punt que ja les podrem posar, doncs, a sofregir. El que farem serà posar oli a la paella, doncs se m'ha tirat les verdures. I posem una mica de sal perquè tingui sabor. Una vegada que veieu que ja està bastant llest, doncs traieu un plat i traieu del foc l'intent de sofregit i el poseu al plat. Aprofitant que la paella està calenta, posarem més oli a la paella. No molt, però tampoc poc. I el que farem serà, abans de posar el pollastre, que en aquest cas jo faré dos trossos, vosaltres podeu fer els que us doni la gana. I abans de posar-los, els hi haurem de posar sal, perquè si no, bueno, quedaran una mica sossos. El primer tros ja el tinc amb sal, així que el posaré. Vale, he sortit corrent perquè ha trucat la germana. Al final faré tres trossos perquè tinc bastanta gana, d'acord? Vale, a mesura que veiem que els trossos ja estan bastant fets, doncs els anem a posar al plat. D'acord? D'aquí no res, trucaré a ma germana. I això serà un caos. Que ja vull! Espera un moment, Sandra, calla un moment que he de fer la despedida. I doncs, gent, aquest seria el nostre plat de supervivència nocturna. Espero que us hagi agradat el programa d'avui. Descuina't i adeu.